jugui al camp aquest de l'Olímpia, Olímpia, que en diuen ells, amb aquest primer gol d'en Sergi, no?, del veneçolà de la Unió Esportiva Olot. Sergio Alberto Álvarez Castellano, minut 13 de partit, la Unió Esportiva Olot s'avançava, Sergio Álvarez, que tornava a l'11 titular del conjunt de Ramon Maria Calderé, el Sabadell B, que no s'arronsaria, com veiem, intentaria generar ocasions, l'Olot, òbviament, també en va generar més, aquí veiem una bona rematada de Blázquez, que finalment refusava la defensa del filial arlequinat. I bé, doncs, a partir d'aquí s'ha de dir que el punt aquest aconseguit davant del Sabadell B, doncs al final és exactament el mateix que vam viure amb la primera divisió, no? El primer era una punxada i perdies 2 punts respecte al teu rival, però al final has aconseguit guanyar un punt respecte al teu No saps mai, aquests puntets que es guanyen així, no saps mai si és bo o és dolent fins que el teu rival directe, en aquest cas estem parlant, aquí veiem l'empat, el gol del Sabadell B. Gol de l'empat, gol de Montero, minut 49, just sortint del túnel de vestuari. I 2 gols més que hi van haver en el partit, un per cada banda, però que tots 2 van ser anul·lats. Hem vist una ocasió de Marc Mas també, que la va tenir, com sempre en té una o dues. Marc Mas, ja ho sabem, primer dispara, després pregunta. Això mateix, aquest gol anul·lat a l'Olot, aquest pal i aquesta aturada del porter del Sabadell. S'ha de dir que el Sabadell B és un conjunt que juga molt bé al futbol, és a dir, tenen una proposta molt atractiva, però entenem també que el tema de la joventut, pensa que són jugadors que al final és un filial. Filials són un making goal de Murri, per dir De l'anul·lat, que també. s'anul·la, no sabem encara per què. Però com dèiem, és